Ei, què tal? Hem vingut a la cursa dels 40 anys de Catalunya Ràdio i TV3 i això és Ciutat Juárez. Això és Catalunya on falla, Isma. A l'estar jo hauria de ser Catalunya on Juárez. I Nerea què? Tu manes, Nerea. Vale. Nerea, Juárez, on falla. Ok. Què és això? Això és la banderola de llebre de 5 minuts. I t'has depilat per fer de llebre o és que... Por favor, perdona, o sea, hay que venir guapo siempre. Pots anar corrent amb això? ¿Amb això? Sí. I tant. De locos. I más D, eh? Hombre, pero... Ves el que faries durant la carrera? Fotríem la llotja. Bueno, tampoc cal. Tira. Sí. Espectacular, no? Una mica més. Tira. No, més, que encara se't veu. Ja va caminant. Per què és verd i el meu blanc? Perquè tu no has corregut mai i jo estic a la Championship. A la Championship. Jo faig cursa molt sovint. Joaquín, Sí. això és la teua missió. Surt a càmera, un de la càmera. APM! Molt bé, ja està. Tot això. Ho tenim. Molt content, no? Això, Salvador, ja forma part una mica de la campanya electoral, que t'estàs deixant veure com després d'acariciar un gos... No, això forma part d'una afició que tinc. El primer polític en deixar-se veure per aquí. No ha estat perquè t'entrevistin abans que els d'Esquerra o els de... En absolut. Avui vinc a fer esport, a fer salut i a passar-ho bé. Avui no dus corbata. El dorsal és com una corbata. A qui li tiraries tu un meteorit? No, meteorits, Vinga, va. res, no. Que hi hagi una pluja de meteorits i que vagi repartida i que caiguin per allà on vulgui. Faré com feia el comte Arnau, corro de nit, corro de dia, no em veu ningú. Jo més un altre vers. Quédate. No, quédate. M'ha preguntat la Nerea abans qui és, i jo, home. Ja, Siegfried? Siegfried, és que no et posava la cara. Ja veus que si has de donar-li un programa a algú, que sigui a mi, que ja em sabia el teu nom. No, vosaltres no posàveu cara, jo us tenia absolutament detectats a tots dos, vull dir que ja ho podeu imaginar. La renovació de l'APM, com va? Bueno, a veure, depèn de tu una mica i com va ser aquesta entrevista. Jo la veig bé. I ara com la veus? Ara la veig una mica millor. Renovació APM. Feta. Ha vingut ta mare a apoyar-te? La meva mare em veurà passar, quan quasi estiguem acabant a la Diagonal, em veurà passar per allà. Et vés a buscar, ui, et saludarà encantada. Anem a buscar a la mare i la Melero. Objectiu. Han dit que aixequem els braços. Per què s'està fent això? Jo crec que això no cal en absolut. Cartell? Veure, quan Uah, vegeu uah. una tele ho traieu. Tinc un paper de l'APM sí. aquí al vol. Quina poca ambició que hi ha. Segundo, no quiere ganar. Però això No, la clar. càmera TV3. No, aquesta és la nostra. No hem explicat bé la dinàmica d'aquest joc, es veu. L'Enric Botella, el Tot es mou, una persona que ve destruïda del sonar, m'acaba de regalar unes ulleres. Em pots donar l'alè? Ron Cola. Sí, Sí, clar. És que... Que després d'un altre pujadet de curta, quan et penses que ja tot és avall... 3, 2, 1... Ah, calla. Mireu. Xoc de peu, de loco. I mireu, aquests volen sortir a l'APM. A l'APM no sé si sortiran, però de moment estan sortint a la transmissió en directe. Ànim, que vagi bé. Esto no arriba ni demà. Hola! Visca l'APM! Visca Catalunya lliure! Força Barça i força les noies! Força Nerea. I força Nerea! Ara, és el nostre moment, Nerea. Vale, Isma, jo estic preparada. Vale, Isma, la meta, eh? No, d'una. Objectiu meta. Bon dia. A la meta. Directes. Vinga, Nerea, vinga, Ismael, vinga. Aquí els tenim. Vale. Vinga, mans amunt. Vinga, Nerea, Esprit final. A veure què ens donen, eh? Gràcies. La gent realment ha vingut per pomes i plàtans. Han estat 6 quilòmetres. No estàs una mica flipant que necessites un massatge? Estoy muy a Oh, està aturdido la carrera, eh? Vols un plàtan? Vale. Televisió de qualitat. Ai, que me l'he sonat un poquillo, crec, el peu. Ai. Ah, sí. Nerea, no has ni corregut. La veritat és que no sé qui ha guanyat la cursa, però sí sé qui ha guanyat la vida, que és aquesta senyora
que s'emporta tots els brous que han regalat avui. Que sou la mare de la Melero? No. És que l'estic buscant. Anem a fer veure que sou la mare de la Melero. Aquí tinc dos amigues i ella és la mare de la Melero. Com estàs? Doncs fantàsticament bé. Has vist la teva filla fer la cursa? L'he vista, però l'he perduda de vista molt aviat perquè ella corre molt. Ja tens una filla molt esportista. És molt esportista, a més és una gran nedadora. Vols llançar-li algun missatge? Un beset, Maria Helena, ja saps que t'estimo moltíssim. Però quina classe d'òpera bufa és aquesta? Però si han estat 6 quilòmetres. Sembla que tampoc estàs fent un exercici espectacular per recuperar-la. Una mica d'ajuda a la pobra, que ha fet 2 curses. Has quedat com? Tercera de la casa. Això diu molt de l'estat físic de TV3, perquè he caminat 2 quilòmetres, El premi molt guai. Celebrar-ho, sí. Tu has vingut aquí perquè ets un amant de l'esport o perquè penses que és bo per la teva carrera fer una mica la pilota a la casa? Primer perquè m'agrada córrer i dos, quan arriba Siegfried Gras i et saluda a l'arribada, guanyes un punt. Què hauria de saber jo per moure'm bé en el club running? Mira, el primer, la cadeneta, no. Sabatilla de córrer i aquest mitjó, no. I acostuma a agradar bastant el tema de pilat. El pantalonet més ajustadet. Aquest gimnàs que estàs apuntat, el que anem els dos, vés-hi algun dia. Ja, algun dia hauria d'anar. Que et reclamen. Ja que tu eres una de les cares de TV3, necessito que em contes algun coti-coti. Tothom es porta bé amb tothom. No hi ha hagut mai ningú que s'hagi liat amb ningú altre. Ni en públic ni en secret. Tots són flors i violes. Vos ves molt motivats per haver corregut. A veure, hem de dir que hem corregut poc. Jo he corregut molt més que ells, ells han caminat. Nosaltres 1 hora 16, guapes. La primera del random. A veure, una cosa, jo m'estic cansant més ara que abans, Uau! Jo ja vull marxar. Jo la primera. On falla.